Obrim ara aquest tercer bloc amb un tema també de màxima actualitat i que interessa als ciutadans. És el torn de debatre sobre la immigració i les polítiques socials. Esther López, la representant d'Esquerra Unida, intervé en primer lloc. Senyora López, ja sap que té 2 minuts. En esta directiva de retorno lo que se establece es la criminalización del inmigrante, que por una cuestión administrativa, como es el hecho de no tener papeles, se le puede recluir en un centro de internamiento que recuerda a la vieja Europa, a la Europa del nazismo, a la Europa de los campos de refugiados, a la Europa de los campos de concentración, en la que se le puede recluir durante 18 meses sin juicio ni justicia simplemente por un trámite administrativo, y en la que se puede internar además a menores y repatriarlos sin tener en cuenta su lugar de origen, porque si no existe convenio de repatriación, como ustedes sabrán, se puede ir a cualquier otro país que no sea el suyo. Y nosotros por eso estuvimos en contra de la directiva de la vergüenza y apostamos porque todos los trabajadores, sea de donde sean, tengan los mismos derechos en una Europa social, democràtica i de la paz, que és la que nosotros queremos. Jo crec que en el tema de la immigració hem de ser molt sensats. En tots els temes hem de ser molt sensats, però especialment en el tema de la immigració. S'ha d'entendre per què es produeix aquest fenomen. Venen buscant seguretat. Seguretat física, de vegades, seguretat econòmica, seguretat social, un millor futur per als seus fills, un millor futur laboral. Per tant, haurem de fer números. Quanta gent pot assumir el sistema? Tanta com que el sistema no faci fallida. No més. És així de simple, vull dir. I el que haurem de fer són implementar polítiques per a que aquesta gent no hagi de moure's dels seus països d'origen. I això és la solució del problema. I la gent que està així, òbviament, però és que jo crec que això no ho discuteix ningú, haurà de tindre les mateixes condicions laborals, socials, etc. que tot el món. Però si volem construir una Europa de justícia social, una Europa forta, una Europa plural, com a nosaltres ens agradaria, haurem d'entendre que hi ha unes condicions de seguretat democràtica i de seguretat jurídica que s'han de garantir per a tots els ciutadans, siga quin sigui el seu origen. Ser valencians és la nostra manera, i parlar en valencià és la nostra manera de ser europeus. I demanem una cosa tan senzilla com això, ser valencians i europeus a temps complet. Per tant, nosaltres farem l'esforç, farem tants esforços com calga per aconseguir la suficient complicitat en el Parlament per a que la nostra llengua pugui ser llengua d'ús en les institucions europees. Perquè quan parlem d'una Europa plural i quan parlem del multilingüisme i de la pluralitat, sembla que sempre estiguem pensant en els altres. Nosaltres, que som europeus des que Europa és Europa, formem part d'Europa des de la nostra condició de valencians i valencianes. I aquesta possibilitat que ens dona Europa, la possibilitat de presentar-nos en la nostra idiosincràsia com a poble, lingüística, cultural, etc., nosaltres la volem posar en valor a través del Comitè de Regions reinventat, repensat, que reconega les competències que tenim pròpies les comunitats autònomes o els Länder alemanys. La política del Partido Popular es que lo vital en la inmigración es la integración, que gocen de los derechos que merecen como personas. Y es obvio que no podemos admitir a todo el mundo, a todo el que quiera. Por otra parte, si hiciésemos eso, en contra de lo que ha dicho la representante de Izquierda Unida, se produciría ese ejército de reserva en términos marxistas que permitiría contratar a gente en desigualdad de condiciones, en salarios baratos. Y las hemos de aprovechar para salir con cabeza, con corazón y con rostro humano de esta crisis, y eso lo puede hacer solo quien sabe de eso, que es la izquierda, en contra de lo que algunos digan. Los socialistas, que somos la alternativa. Todo el mundo tiene derecho a pedir el voto aquí, pero la alternativa no lo olviden, son los socialistas, nadie más. Y eso es lo que yo quiero hacer ver a la gente. Son 2 opciones. És el torn ara de la rèplica per al representant del bloc, senyor Nomdedeu. Que no els enganyen. Així no es tracta de triar entre socialistes o populars. Així es tracta d'una sèrie de gent i de persones, de grups polítics que ens presentem a les eleccions en un programa, vostès analitzen i trien allò que més els hi convé. No és en blanc i negre. Esta partida és en color. Jo estic encantat de sentir els altres 3 representants i a més perquè crec que és veritat, ningú no planteja retalls en matèria social, per tant, fantàstic, mira, ja tenim tot això adelantat. Ara això s'ha de complementar i s'ha de veure exactament en què se concreta. Nosaltres apostem per una Europa de la conciliació de la vida familiar i laboral i en aquest sentit treballarem per harmonitzar la diferència de salaris entre homes i dones, treballarem per una legislació europea que impulse i que potenciï l'autonomia de les persones dependents i nosaltres tenim generacions de joves més preparades que mai abans havien tingut i la seva formació universitària ha de complementar-se en una formació laboral. Per això nosaltres en el nostre programa presentem un Erasmus laboral per a que puguen anar a treballar en condicions laborals digníssimes a altres països i així adquirir experiència que després retorna al nostre país per fer-nos créixer en potència. Yo estoy de acuerdo con Perello. Gracias a Dios hay 2 alternativas y no tienen que imaginar nada, tienen que comprobar lo que pasó en un periodo y otro.